és un dels secrets més ben guardats de la natura. Segons quin color d'hortalissa escollim, ens beneficiarem d'unes propietats o d'unes altres. Parlarem de les hortalisses de color verd, vermell i taronja. Comencem amb el color per excel·lència dels vegetals, el verd. Les hortalisses de color verd tenen unes propietats determinades. Podem destacar, com totes les hortalisses, que contenen fibra, que regula el trànsit intestinal i a més tenen un efecte saciant. També ens aporten ferro, que és un mineral indispensable per a moltes funcions vitals de l'organisme i transporten l'oxigen fins a les cèl·lules. Contenen vitamina K, que contribueix a la coagulació de la sang. Ara parlarem dels vegetals de color vermell. És una tonalitat que ajuda a reduir problemes cardiovasculars perquè disminueix el colesterol i també contribueix a millorar la circulació. Finalment, parlarem del color taronja. Aquests vegetals contenen beta-carotè, que és molt antioxidant i que ens ajuda a contrarrestar les alteracions provocades pel raig ultravioleta, protegint així la pell i les mucoses. Ja ho saps, cada color té les seves propietats i recorda que el més important és consumir 5 racions al dia de fruites i verdures variades. I no oblidis, viu la vida en colors!